els tècnics han recomanat que se facin aquests treballs durant l'època invernal, perquè és l'època de menys incidència en tot el procés de nidificació de les aus, que sabeu que és una de les característiques del nostre entorn humit del Millars. Doncs bé, això s'ha aprovat, està pendent de demanar un informe a la Red Natura, perquè intervenim en una àrea protegida, però que, per el que ja ha manifestat el propi director territorial i els tècnics, no veuen cap problema, però és una pura formalitat.